Corbera d'Ebre. Un poble petit però amb molt d'encant. I no estem parlant d'una història visual, agradable, bonica, no, estem parlant d'una història sentimental. Aquest poble va patir, durant la Guerra Civil, uns bombardejos, que encara hi ha gent que ho recorda, encara hi ha gent viva en aquest poble, que és conscient del que va passar aquí. I quan miren aquestes parets, se'n recorden d'aquell horror. La Guerra Civil encara és recent, les pedres parlen, la gent recorda. El meu avi encara estava allà, el pobre, i se'n recorda perfectament. I el que vingui a veure el poble serà benvingut.